Sí, sí. Paso el vídeo, ¿vale? Bon dia i bona hora, estem aquí des de Com Ràdio relatant-vos la segona part de la secció que ha començat els nostres companys. Avui tenim una exclusiva entrevista feta al grup de guitarra de Cardedeu. Els companys de guitarra estan participant en un projecte en el qual componen unes sintonies pels seus companys de ràdio al Pla. Volem conèixer les vostres experiències musicals. Quins guitarristes coneixeu? Bueno, que coneguem així el B.B. King i algun altre, no sé si tu coneixes algun altre. El Jimi Hendrix, sí, ja està, aquests dos. Heu participat en algun grup o banda? No, no tenim cap experiència. Feu classes amb ells de les que feu al centre? No, tampoc. No. I per últim, toqueu-nos algun tema, per veure la vostra qualitat. Vale, doncs tocarem el Stand By Me, amb la guitarra i acompanyament de veu. Stand by me, riding nothing, stand by me, oh stand by me, oh stand by me, stand by me, stand by me. ¿Y allí me dibujo allí? Això ha sigut tot, amics. Us hem transmès aquesta entrevista Sergio Alejandro, Noemí González, Mònica Duart, Laura Martínez i Tomàs Longato, i com a productors Albert Arcas i Núria Piqué. I si us ha agradat, visiteu-nos a radioalpla.blogspot.com. Ens despedim des de Com Ràdio.